Molt bona tarda i benvinguts al Tu Tira de Matadepera Ràdio, el programa presentat per l'Arnau Font i el Jordi Rodó. Avui un programa molt especial on parlarem del coronavirus, les universitats, amb els nostres convidats, Natàlia Ruiz i Adrià Fortet. Què tal, Arnau? Com estem? Com va el dia? Bé, molt bé, amb moltes ganes de començar la nostra aventura radiofònica a Matadepera Ràdio. Una aventura que hauria hagut de començar al mes de març, però, com us podeu imaginar, com deveu saber, perquè no viviu en una cova, el mes de març va començar una pandèmia, un confinament, i nosaltres havíem de començar el programa la setmana després de que comencés aquest confinament, amb la qual cosa no vam poder començar, tot i que en teníem moltes ganes, teníem programes gravats, estava tot més que a punt, però al cancel·lar-se les emissions de Matadepera Ràdio no vam poder. Vam decidir esperar una miqueta, aviam si, com alguna gent deia, allò era una cosa breu, una cosa de 15 dies o així, i es reprenia l'activitat normal un pèl més tard i prou. En veure que això no era així, el que vam decidir va ser el Jordi i jo dir, escolta tu, doncs nosaltres tenim ganes de fer un programa, fem-lo, com sigui, i aquest com sigui va ser fer el programa a través de YouTube des de casa nostra, cadascú des de la seva, i això ha anat durant fins a l'estiu, en què vam parar, llavors ja vam reprendre l'activitat aquí a Matadepera Ràdio, preparant programes, que si volem continuar, sí, tot ok, i aquí estem, finalment, després de 6 mesos, comencem el programa a la temporada 2020-2021. Doncs sí, com molt bé ens ha presentat l'Arnau, estem aquí a Ràdio Matadepera presentant el nostre programa Tu Tira, un programa d'humor, d'actualitat i de crítica literària, teatral i molts etcèteres. Ens agradaria començar aquesta temporada presentant una miqueta qui som nosaltres i d'on surt aquest programa i què podeu trobar en aquest calaix de sastre que hem anomenat Tu Tira. L'Arnau, com ja sabeu o no, és estudiant de teatre a l'Institut del Teatre. Sí, estic estudiant Direcció i Dramatúrgia a l'Institut del Teatre. Abans tinc formació prèvia com a actor a les escoles Eòlia i el Timbal. I això és una mica el meu currículum. He fet, pel que fa a la meva formació, he fet diverses coses que tampoc no acaben de ser massa rellevants de moment. En el cas que ho fossin, ja us ho explicaré. I això és tot. El Jordi, com deveu saber, és l'altre director, presentador, productor i el tècnic del programa, i el guapo. Aquest és el nivell. I que es presenti. Ho estic fent. Soc filòleg i ja està. Jo no tinc tant bagatge com l'Arnau. Jo vaig estudiar... jo estic estudiant Filologia Anglesa a la Universitat Autònoma de Barcelona i entre les meves aficions destacaríem llegir, perquè no faig gaires coses més. Aleshores, en el programa trobarem crítica literària, trobarem crítica de teatre, com ja hem mencionat abans, i parlarem de l'actualitat. Avui parlarem del coronavirus, com no podia ser d'una altra manera. Doncs així és. Parlarem del coronavirus no tant en general, sinó de com ens ha afectat als estudiants universitaris i als membres treballadors de la universitat. Per fer-ho tenim amb nosaltres l'Adrià Fortet, que és doctorant en Història i personal docent investigador a la UAP, i la Natàlia Ruiz, que és estudiant de Filologia Anglesa, professora i traductora, també estudiant a la Universitat Autònoma de Barcelona. Benvinguts. Bona tarda. Bona tarda. Bé, doncs, si us sembla una mica, comencem a parlar d'això, del coronavirus, confinament i tot això. Com veu veure l'ambient previ a la quarantena pel que fa a la universitat? Bueno, Adrià, jo no sé tu, potser com a docent ho vas veure d'una manera diferent, però jo com a mínim com a alumne va ser tot una mica dramàtic, no? Perquè al principi va ser que no sabíem què passaria, potser... Haig de dir que no ho van fer molt malament, o sigui, es van posar les piles ràpid i ho van fer online, però tot això va ser passat una mica, ja ha passat la Setmana Santa, perquè prèviament sí que va ser molt dramàtic, no van saber fer-ho bé, i una vegada ja van tornar de la Setmana Santa jo crec que ja estaven en les piles carregades i ja tot tenia ja tenia més forma, no? Van fer, bueno, ho farem online, farem servir el Teams...
no sé, tot era més intuitiu i ja vam tirar cap endavant. No sé com va ser en el teu cas. Bueno, aviam, des del començament, clar, és que això es tira a sobre del país a mitjan març, de fet a principis de març, però fins al 10-11 de març no és que comença doncs, a veure's que realment això anirà cap a un tancament, i encara així no es veia gaire. Nosaltres allà a l'Autònoma, clar, és una universitat presencial, no estava pensat res per fer-ho virtual ni per fer-ho telemàtic, ni tampoc tot el professorat tenia la formació en aquest sentit, ni tampoc l'alumnat doncs, comptava que això passaria, ningú esperava que això anés més enllà. Sí que s'havia parlat durant els mesos anteriors una mica del coronavirus des del gener, bueno, una cosa que passava a la Xina, que sí, que tenia doncs, alguna incidència, que hi havia hagut algun cas, però que més o menys era una cosa controlada, o era una cosa que no tindria tampoc més afectació. Aleshores, quan arriba el moment del tancament, que és una cosa molt precipitada, jo recordo que aquella setmana nosaltres teníem seminaris en el grup de recerca, teníem activitat docent normal, programada, teníem pendent una visita d'una professora de Portugal que havia doncs, de fer una estada aquí a la nostra facultat, teníem un alumne de màster de Bòsnia que estava estudiant el nacionalisme català i que havia vingut, teníem un alumne d'intercanvi de França que també estava allà en el departament, és a dir, que la normalitat era absoluta. I de cop i volta, doncs, el dimecres s'informa que la universitat potser tancarà en algun moment, el dijous es diu que tancarà l'endemà, i el divendres tota aquesta gent està marxant i s'està buscant la vida per intentar trobar un avió o un tren o alguna cosa que els porti cap a casa seva perquè anem cap a un tancament general i es declara l'estat d'alarma. És clar, la setmana següent el que es planteja una mica és veure com ho resoldrem això, veure si això serà una setmana, seran 2 setmanes, no és fins que no passa un temps i arribem a la Setmana Santa i es veu que això realment durarà fins al final de curs i potser més enllà, que realment sí que hi ha un moviment de dir, hem d'acabar el curs d'alguna manera, està clar que no tornarem a tenir classes presencials, a veure quines són les eines, si podem enviar les coses per escrit, o podem fer servir Teams, o podem fer servir Skype, o podem fer servir Zoom, a mi m'apareixen tot de programes que jo no coneixia. Clar, és que no és el mateix com a alumne que com a professor, perquè per mi és molt fàcil criticar, no? I dir, ostres, és que jo no esperava això, jo espero de vosaltres tal, no? Però clar, com a professor ha de ser molt difícil perquè de cop i volta haver de fer-ho, tot el que feies a classe, fer-ho online, que potser no tens les eines, que no tens el micro, no tens la càmera, que hi ha gent que té la seva edat, que potser és que no ho entenen, no és que no volen, és que potser no ho entenen. Llavors, com a alumne és més fàcil criticar que no posar-se a la pell. Jo això també ho entenc, no? Però sí que és veritat que, per exemple, en el meu cas, de la gran majoria de professors ho van fer bé, però hi havia d'altres que, tot i que podien, no van voler fer-ho. I posaven 1000 pegues i tot malament. Sí, de fet, si em permeteu, m'agradaria saber, abans de que seguíssim per aquest tema de com ho hem gestionat els professors o com s'han fet les classes, si vosaltres, quan ens van dir que les universitats tancarien durant 15 dies, realment creieu que serien només 15 dies o esperàveu que fos més temps o esperàveu que fos simplement aquests 15 dies i tornar a la normalitat tan aviat com fos possible? Jo crec que en cap moment vaig pensar que fossin 15 dies. Jo ja, en el moment que es va fer el tancament, jo ja vaig assumir que seria fins al final de curs i ja està. El que sí que quedava una miqueta en l'aire era el curs vinent, o sigui, aquest curs, no? El de 2021. Però jo ja tenia assumit que seria fins al final de curs, no sé, en el teu cas. Jo el que recordo... Home, a veure, en un primer moment jo no creia que hi hagués un tancament. Jo anava sentint a parlar de tot això, jo pensava, potser la cosa s'estendrà, potser tindrem doncs, un problema de sanitari, però no creia que la cosa arribés a un tancament total. Quan va venir el tancament total, a veure quan duraria, la meva sensació era que duraria més, però també era molt difícil de precisar, era una cosa que canviava d'hora en hora, és a dir, nosaltres vam passar, ja dic, d'un dimecres en què tot estava sobre la taula, un divendres, que va ser l'últim dia, que ja no hi havia alumnes i que nosaltres hi vam anar per l'últim cop i ja s'anunciava que això estaria tancat indefinidament. Sí, a més va ser així, és que ho recordo perfectament perquè va ser tot molt precipitat. Recordo el dimecres que la nostra cap d'estudis a classe va dir, mira, ens estan venint aquestes notícies, però potser us entereu vosaltres abans que nosaltres de què passarà. Aquesta és una altra, m'agradaria saber tu com a professor com ho has viscut, perquè com a mínim, si se'm permet preguntar. Sí, com a mínim, com a alumne, nosaltres ens portem, el Jordi i jo tenim molt bona relació amb la cap d'estudis i sempre ens ha dit en plan, vosaltres com a alumnes sabreu les coses abans que nosaltres, perquè el deganat es posarà en contacte amb vosaltres i això em sembla pèssim, no? Jo penso que ens en vam assabentar tots més o menys en el mateix moment, perquè és que tot va anar tan de pressa. És a dir, jo recordo que el dimarts el dimarts de l'última setmana que vam estar anant-hi, jo dinava amb un altre professor i comentàvem aquest tema i deia, jo als alumnes els he dit que és possible que no hi hagi més classes, que si això passa faríem un treball i tal, i ja veuríem com acabaríem i quan es tornaria a obrir.
però encara era una cosa com, bueno, potser la setmana que ve, potser l'altra. Recordeu, jo diria que va ser aquell diumenge, que va ser el 8 de març, i hi havia hagut manifestacions amb normalitat, i tot es vivia amb normalitat, i encara aquell dilluns, ja dic que just llavors arribava un estudiant d'intercanvi de França, venia un altre, un estudiant de màster que venia de Bòsnia, tot era normal. Jo diria que va ser dimecres que vaig estar dinant amb aquest doctorant que venia de França, que de fet teníem una mica el mateix, és a dir, estàvem... Ella, no recordo ara si era doctorant o estudiant de màster, jo soc doctorant i estic allà amb una contracte FPU, i aleshores ho vam estar parlant com de dir, tota la resta del mes seguiria així. Contracte FPU, que és formació de professió universitari. No té res a veure amb protecció de coronavirus, res. No és una mascareta. No és una mascareta, és una cosa menys xunga. No és una mascareta ni és formació professional. Sí, no, jo ho dic amb molta alegria perquè ho dono com jo per he pensat, descomptat. ho ha dit tan tranquil com si tothom ho sabés. Sí, no. De fet, anava a fer jo l'incís des de la cabina de plan, Adrià, què és FPU? Però és que tens molt clares els conceptes i vas molt a saco, Adrià, m'encanta. Va molt directe. Sí, no, m'heu de tallar de tant en tant. Sí, No us ocuparé el programa. ho intentarem perquè... Doneu cops a la taula i... No, sisplau, no doneu cops a la taula, perquè als micròfons no els agrada això. Doncs així, no. Farem servir... El que farem és presentar, ara, fer un petit parèntesi, presentar la nostra mascota i imatge del programa, que és en Kevin Cansalada III, àlies Hamburguesa. Pels que ens conegueu ja d'abans dels nostres dies de YouTube, per dir-ho d'alguna manera, ja sabeu qui és. Qui no, doncs us el presentarem ara ràpidament. El Kevin és un porc Oi, per favor. de plàstic M'encanta. de color blau que el Jordi em va regalar una vegada pel meu aniversari perquè tenia 3 euros i li va semblar el regal més bo per fer amb 3 euros de pressupost. És una mica ganyo, veig, ara. Tot fos Sí, això. una Adrià, miqueta, tot fos una això. miqueta. A mi m'encanta, la veritat. A mi em podeu regalar un altre, el 8 de novembre. A mi m'encanta el Kevin. Tothom un Kevin a la seva vida. I això simplement un dia va aparèixer una mica de casualitat al programa per YouTube. La gent, què? Un porc, no sé què, volem més porc. I parlant amb la nostra audiència, amb els nostres espectadors, vam decidir posar-li aquest nom i això ens acompanyarà totes les tardes de dimecres. Vindrà sempre amb nosaltres a fer el programa i en moments en què volem que algú calli Apretarem el porc. Apretarem el porc i canviarem de tema. És com el rei dient, ¿por qué no te callas? No? Exactament. Exacte. Apretarem el porc. Apretarem el porc i canviarem de tema. Fantàstic. Dit això, presentat el Kevin i tallat una mica a l'Adrià per seguir avançant sense rancúnies, Adrià. Això, les primeres setmanes, al principi de classe virtual, ja heu dit que van ser bastant incertes. Com a alumne i com a professor, quin diàleg podríeu establir, si bé no heu estat alumne ni professors respectivament, és a dir, Adrià, no has fet classe a la Natàlia, no sé si m'estic explicant. No m'estic explicant, fantàstic, Arnau. No, sí, que jo t'he entès, nosaltres t'hem entès, però que no és el cas, O sigui, l'Adrià fa història, jo faig també anglès, com el Jordi, i no ha sigut el cas. Fas filologia, Natàlia. Filologia anglesa, perdó. Així m'assegurava no rebre disculpa. crítiques aquí en directe. Exacte, per això ho hem fet. Tot i que el Jordi i jo tenim moltes ganes d'anar a veure com ho fa l'Adrià. Sí, volem anar a una no classe sou de els l'Adrià. únics, no sou els únics. Adrià, quan fas classe? Anem a fer una crida a tota la població de Matadepera? T'imagines que tothom va a la classe de l'Adrià? Tota la població de Matadepera agafarà un festiu local per anar a veure l'Adrià Fortet. No tinc docència. Tota la població de Matadepera o la infinitèssima part que escolta aquest programa. Que anirà creixent. Afegiria que l'Adrià és molt guapo, només per això tothom hauria d'anar. No tinc docència, però de totes maneres, si algú vol mirar, vull dir, posant el meu nom al YouTube apareix en alguna conferència. No ho sabia. Vull dir Mira, que... podem Perfecte. mirar. No crec que es noti un augment en les visites, però... T'imagines? Gràcies, Adrià, ho tindrem en compte. Doncs això, una mica quin diàleg, no vull dir retrets perquè és com molt xungo i no és la idea, però quins retrets una mica us podríeu fer d'aquests 15 dies, com veu viure aquesta gran incertesa, també a un nivell més individual, sobretot.
Això, com ho veu viure els uns amb A els veure, altres. tal i com he dit... Començo jo. Endavant. Vale, tal com he dit abans, depèn del professor. O sigui, la gran majoria del professorat, la veritat és que va ser supercomprensiu. Es van posar molt de la nostra part, van comunicar moltes coses, però hi ha una petita part, jo crec que com a tot arreu, que no van posar la seva part, no es comunicaven, no van cedir en res i això va ser molt complicat. Nosaltres parlàvem amb la cap d'estudis i deien que era una falta com d'humanitat, no? I no sé, només va ser allò. La resta, la veritat que molt bé. Com a mínim en el meu cas, no sé Jordi, si tu en el teu cas voldries afegir cap cosa. M'agrada molt quan un entrevistador es converteix en entrevistant. Sí, he dit la frase al revés. Quan un entrevistat es converteix en entrevistador. Només demanava suport. No, sí que és veritat i nosaltres des d'aquesta posició com més d'estudiants i potser una mica més distanciats del que vindria a ser l'àmbit docent, sí que a vegades vam sentir que els professors ens deixaven una mica de marge en algunes assignatures, si bé és cert que els primers 15 dies van ser caòtics per tothom. Jo recordo que havia de fer una presentació el dimarts després de la pandèmia i la professora no sabia si li havia d'enviar el PowerPoint o si li havia de gravar un àudio o si li havia de fer un petonet al front. És a dir, hi va haver-hi molt caos, però sí que és veritat que els professors, en general, es van comportar molt bé. Tu, Adrià, què creus? Com creus que els alumnes van respondre a aquesta primera onada de problemes que podien presentar-s'hi? Bé, jo penso que tot va anar, o sigui, amb molta comprensió mútua. Al principi de tot, realment, el que hi va haver va ser una parada, almenys a història del que jo conec. Tothom més o menys es va quedar una mica expectant, de dir, bueno, de moment no fem res i assignarem coses en funció de com vagin, a veure si podem recuperar les classes i tal. Ja sabeu que, bé, potser part de l'audiència no ho sabrà, però en tot cas nosaltres a l'Autònoma sempre els semestres tenen algunes classes, duren uns quants dies més dels que es fan classe i d'aquesta manera doncs, si hi ha algun professor que no pot venir algun dia perquè ha d'assistir a un congrés o perquè doncs, està malalt o pel que sigui, doncs sempre aquesta classe es pot recuperar en dies encara que formen part del semestre. Aleshores, bueno, no era una cosa realment problemàtica que hi hagués doncs, una setmana o 2 setmanes de parada i llavors es va deixar una mica de marge a veure què passava tot. A mesura que això va veient-se que s'allargava definitivament i que seria un problema i que no reprendria el curs fins després de Setmana Santa i potser no reprendria, com al final va ser el cas, el que sí que es va fer va ser fer classes adaptades i nosaltres, de fet, la majoria de gent a història va optar per fer classes simplement escrites en els alumnes i també penso que l'avaluació del curs, home, no va perdre un punt de rigor perquè al final doncs, és important, però sí que va ser comprensiva. Sí, no deixa de ser una universitat. Però què vols dir amb classes escrites? Temari escrit. Temari fet de capítols de llibres i temaris i escrits en resums. O sigui, tu com a docent escrivies la classe sencera? Sí. Es va fer per via escrita i l'examen, sí. Les assignatures d'Història de Catalunya, assignatures, es va fer així. No es van arribar a fer en allà classes digitals. Això també va variar segons el departament. També jo entenc que depèn de quina cosa és més fàcil de fer amb escrit i és més fàcil de fer amb webcam i també depèn del tipus de... Jo no sé tu, Jordi, però jo ara mateix estic com flipant perquè nosaltres, o sigui, no va ser així en cap cas. No, nosaltres realment, sobretot en assignatures com expressió oral avançada o fonètica, és impossible. Clar. Aleshores és normal que hi haguessin les classes virtuals. També és veritat que hi van haver molts professors, sociolingüística, adquisició de la llengua anglesa, que fèiem classes virtuals de forma regular. Sí, era com una classe normal, només que es va aconseguir arribar a aquest punt, no?, de com normalitat, o la nova normalitat, no?, que ho diuen. O sigui, era una classe però tot online i tot normal. També pot ser perquè les assignatures com factors individuals en l'aprenentatge o adquisició de la llengua anglesa són assignatures que són molt propicis al debat entre els companys de classe. Aleshores era molt enriquidor el fet de poder fer classes a través del Teams perquè la professora podia comentar una cosa i després entre els companys discutíem una cosa, discutíem una altra. No sé jo fins a quin punt Història de Catalunya 2 també és tan propensa a debatre. Bueno, és aquest tema. A veure, el màster, per exemple, d'Història sí que es fa molt més debat i comentari, és a dir, es fa lectura de textos i després es debaten a classe. I aleshores a classe bàsicament és debat. En les assignatures d'Història de grau normalment s'opta més per la classe magistral, la majoria de casos. Jo no diré que tothom en el departament fes classes simplement de text, però la majoria sí, i almenys els professors amb qui jo més m'he relacionat, doncs tothom em va dir el mateix, em va dir que estaven fent classes textuals i recomanant lectures, i a partir d'aquí es va fer l'avaluació una mica adaptada a les circumstàncies. Llavors això vol dir que tu acabes amb unes classes que eren com llibres, no? O sigui, cada setmana t'havies de preparar un escrit gegant.
M'encanta portar persones aquí. Farem preguntes i que facin més preguntes que nosaltres. Bueno, ja podeu marxar, ja em quedo jo amb el programa i el Kevin. Exacte. Gràcies per venir avui. No, gràcies a tu per fer-nos la feina tan fàcil en aquest primer programa, és que, Natàlia. anem parlant, vaig tenir preguntes, jo pregunto. No, a mi és em pareu ideal, també com és l'Adrià, ideal, però era seria la- el Kevin. Sí, sí. De fet, la gràcia d'aquest primer programa, havíem plantejat això com una mena d'entrevista, però s'ha acabat convertint en una taula de diàleg molt més fructífera que la del govern espanyol. Sens Aleshores, dubte. endavant. Sens No dubte. era complicat. M'agradaria abans de seguir, és que m'acaba de venir una cosa al cap. Adrià, un dia em vas explicar que vas tenir una anècdota molt graciosa perquè et vas quedar tancat dintre la facultat preparant una classe, precisament. Sí, jo crec que és un Com és fantàstic això? moment per explicar-nos aquesta anècdota i seguir parlant amb... L'Adrià ens explica aquesta anècdota, fem una petita pausa musical i després seguim amb el programa. Adrià. Som-hi, ara que no vingui la policia a casa a buscar-me i a fer-me pagar una multa, no? No. No, mireu, quan es va tornar a obrir l'Autònoma, i això va ser al juny, nosaltres... Es va obrir per treballadors es va tornar a obrir i per treballadors, professors. per personal docent investigador com a mínim i també per personal d'administració i serveis. I ara no recordo exactament, em penso que s'obria fins a les 6 de la tarda. El cas és que, en general, al PDI tenim a l'Autònoma la possibilitat, PDI? el personal docent investigador de l'Autònoma, tenim la capacitat de sortir en una hora, diguem-ne que les portes ja no estan pensades per sortir, doncs amb la targeta sortir. I això també val per dies en què es tanquen els accessos a la universitat, perquè hi ha la festa major de l'Autònoma o perquè hi ha algun altre acte que genera molta aglomeració de gent i es pren aquesta mesura. Aleshores, quan va passar això després del coronavirus i ja sortíem del confinament, jo em vaig reincorporar a la meva jornada laboral normal i l'Autònoma tancava, jo diria que tancava a les 6 o potser tancava a 2:45, ara no ho recordo. I és clar, jo estava acostumat molts dies a anar-me'n més tard a l'Autònoma, anar-me'n a les 8 o fins i tot a 8:45 perquè en general em quedava treballant moltes tardes. Jo combino doncs, feina al departament amb feina de la meva tesi doctoral perquè sóc un doctorant i aleshores em quedava fins tard. I aquell dia en particular també ho vaig fer, i ho vaig fer ja per inèrcia, vull dir, m'havia reincorporat, a més teníem una reunió del grup de recerca virtual i la vaig fer des del despatx que tinc assignat, i aleshores, entre que la reunió ja es va allargar i que jo encara havia d'acabar algunes coses, quan me'n vaig adonar eren com 2:45 o eren les 8, a més és el juny, que els dies són llargs i encara hi ha llum de dia i realment penses a la tarda i quina hora són les 6? Dius, oi, tinc gana. Doncs, ai, clar, és que són les 8, és normal. No, doncs això. I vaig anar a sortir. I esclar, jo en aquell moment ja vaig pensar la cosa... Ara tindràs problemes. Pots tenir algun problema, perquè havia sentit alguna cosa de que la jornada era més reduïda, no? I efectivament vaig sortir, vaig arribar a la porta principal de lletres i estava tancada. Vaig anar a la porta del bar, vaig veure que estava tancada. Vaig anar a l'altra porta d'accés que hi ha tocant, diguem-ne, la biblioteca de la sala de revistes, Vale. i també estava tancada. Perquè ens en fem una idea, els que no som de l'Autònoma o no ho coneixem, portaves una bona estona ja Sí, caminant per dintre dels voltant i edificis, caminant de l'edifici, Donant buscant una voltes, sortida. És que No? me'l voldria veure, per un foradet, donar voltes. Sí, anava amb el maletí, amb la mascareta i sí, una escena que si un any abans la veus dius, hi ha hagut un atac Què està passant? nuclear o... vés a saber. I al final vaig optar per anar fins a la porta més principal de totes les portes principals, ja no de la facultat, sinó del megaconjunt d'edificis que uneix diverses facultats. Llavors, què vas anar per economia? A dret i economia, sí. I vaig anar a sortir per la porta principal de dret, que és la porta que està oberta, diguem-ne, quan totes les portes estan tancades. Vale. I aquella porta també estava tancada. Bé, I llavors, quan aquella porta estava tancada, vaig pensar, tinc bàsicament 3 opcions. Una és intentar trucar a algú i dir m'he quedat tancat, però tampoc sé qui trucar, tampoc tinc un telèfon. Telèfon d'emergència per quedar-se tancat. La segona opció és quedar-me a dormir aquí, no era una opció que m'entusiasmés. no em puc imaginar per què, Adrià? Potser podia mirar si hi havia alguna finestra oberta i saltar per la finestra, però no era el meu estil. Llavors... Pels que no el conegueu, l'Adrià és una persona, diguem-ne, poc atlètica. I molt formal, Molt formal. O sigui, jo diria que és un avi jove, no? Sí, és una, Bueno, és una bona manera de... és una manera carinyosa i afectuosa de veure'l. I llavors la tercera opció... Doncs la tercera opció va ser, esclar, hi havia la porta d'incendis. Vaig pensar, posa't la mascareta ben amunt, per si hi hagués alguna cosa que no se't reconegui, i vaig obrir la porta d'incendis, pip, i vaig sortir. Vaig tancar la porta d'incendis i allò va seguir fent pip, i on vaig quedar allà fora vaig pensar que pari, i sí, van passar 10 segons i va parar. Ah, vale. I llavors jo vaig sortir i vaig pensar, bueno, potser... Pues fins aquí. Potser d'aquí 5 minuts ja els bombers, però no, ja...
Ja vaig sortir i ja vaig mirar més el rellotge els dies següents, doncs que no el repetís. Doncs fins aquí aquesta interessantíssima anècdota de l'Adrià, que combina tots els elements d'un autèntic drama policial. Gent que ha de cobrir la seva identitat, portes tancades, situacions d'emergència... Fugues Sirenes, extremades. alarmes, fugues, tots aquests temes tan apropiats pel coronavirus. Anem a fer una petita pausa musical i tornem de seguida aquí, al Tu Tira. Doncs ja tornem a ser aquí després d'aquesta breu pausa musical. Jordi, per què has triat aquesta cançó avui? Doncs precisament aquesta és una cançó del single que ha tret el Cesc Freixas, que es titula Tornar, que va ser un single que es va gestar durant el confinament, i he cregut oportú doncs, mencionar avui aquesta cançó perquè la cultura durant el confinament no s'ha aturat i hi ha hagut moltes produccions audiovisuals, moltes produccions musicals que s'han estat produint i creia que era un bon moment, M'ha agradat aquesta rectificació ràpida. doncs per mencionar que la cultura ha seguit, com també ha seguit la docència universitària. Anem a seguir amb el nostre fantàstic debat a dos entre la Natàlia i l'Adrià Fortet amb la següent pregunta que farà l'Arnau. Molt bé, estava esperant que la diguessis. Ho sé, és que... Mira, semblava. no tenim secrets per la nostra audiència. He tancat el guió sense voler i no sé on estem. Molt bé, doncs jo el tinc obert. Bé, la pregunta que ve ara, ja hem estat parlant una mica de la relació alumne-professor, en aquest sentit. Intentem passar ara una mica a la relació alumne i professor amb l'organització en si de la universitat. Com creieu que ho ha fet, no sé si dir el deganat, la universitat com a ens en general, com ha gestionat aquesta pandèmia? Però això també inclou fins a dia d'avui, no? O sigui, el curs 2020-2021 també, no? S'inclou? Sí. Vale. Tant això, tant els primers dies, com es va veure que realment no d'això, si creieu que la universitat us ha acompanyat, tant a tu, Natàlia, com a alumne, com a tu, Adrià, com a professor, o si us heu sentit desemparats, una mica quina sensació heu tingut al principi i com creieu que s'han fet les coses com s'ha preparat aquest curs 2020-2021 també. Adrià, ara comença tu, que sempre començo jo. Canviem una miqueta. No, a veure, jo penso que en general doncs, s'ha intentat fer el millor possible i s'ha intentat doncs, que hi hagués les facilitats doncs, més grans possibles. De fet, nosaltres ara estem fent classes presencials, però s'ha incorporat doncs, la possibilitat de fer docència semipresencial quan els grups són massa grans i no hi caben a l'aula mantenint les distàncies de seguretat, doncs, que pugui seguir una part del grup la classe en streaming. I s'ha plantejat també la possibilitat que en algun moment, com a conseqüència doncs, d'un increment del nombre de casos, esperem que no, doncs s'hagi de tancar definitivament i s'hagin de fer les classes una altra vegada virtuals. I en aquest cas, per exemple, s'han equipat els departaments, o com a mínim el Departament d'Història, amb monitors que tenen micròfon, que tenen webcam i que estan preparats doncs, per poder fer la classe des del despatx si és el cas, i hi ha una altra vegada un tancament, no? Per no tornar a repetir doncs, el cas de l'any passat en què les classes es feien doncs, escrites, el que comentàvem abans, que voleu que no és exactament el que correspon doncs, a un curs universitari i a uns estudiants que han pagat aquesta matrícula. En una situació d'excepcionalitat s'entén, però hi ha una cosa més seguida, doncs requeria altres respostes. Penso que en general doncs, s'ha intentat fer a cada moment amb els recursos que hi havia i amb la col·laboració i el feedback que rebia d'alumnes i de professors, doncs també com s'ha pogut, no sé, podríem entrar potser en crítiques concretes, però penso que el panorama general doncs, ha estat d'ajuda i d'intentar doncs, trobar solucions i vies alternatives als problemes que s'anaven presentant. A veure, jo ara em queixaré, jo ara aprofitaré i jo ara em queixaré. Endavant. A veure, al principi tot molt bé, no? I de fet el deganat es va posar en contacte diverses vegades i va dir que van habilitar diverses coses, sobretot de cara a tots aquells alumnes que no tenien recursos com ordinadors a casa seva o potser no tenien internet, van fer tot el possible i ho van dir moltes vegades, hi havia beques i coses vàries, no? Però a dia d'avui, que ja ha començat el curs, jo m'haig de queixar, perquè, o sigui, el Jordi i jo ho parlàvem i jo crec que potser el millor hagués estat que les classes haguessin tornat online fins que tot s'hagués acabat. No sé, o sigui, vosaltres potser penseu de manera diferent, però el cert és que jo tinc
3 amics que estan a altres facultats, no? La meva en concret, la nostra, és de Filosofia i Lletres. I van dir l'any passat, potser serà mixta, o sigui, potser és meitat online, meitat és a casa, meitat online, meitat presencial. Sí, realment, si és meitat online, meitat des de casa, és 100% és online. O 100% online, o mixta, o anem allà, no? I arribem que les 2 primeres setmanes van dir, no, ara serà tot presencial, però d'aquí 2 setmanes tornarem a parlar i a veure què passa. I ens hem trobat que és tot presencial. I d'altres amics no, que tinc una companya a la facultat de Dret, d'altra a la de Biologia, una altra a la facultat de Física, i tots tenen o mixta o online. Llavors, jo, en el meu cas, que jo tinc classes de 60 alumnes, la nostra que tenim jo amb tu faig metodologia i no són pocs alumnes. O sigui, el que han fet realment és un seient sí, un no, un sí, un no, que dius, bueno, la tonteria del moment, perquè després anem al passadís i estem tots junts, no? Pues és que no li trobo el sentit, i ens van dir, el primer dia, un profe va dir, no, és que no farem lo de gravar les classes perquè, bueno, ja heu pensat, o sigui, us adonareu que no té cap sentit. Com que no té cap sentit? Perquè en el nostre cas, en la nostra facultat no té cap sentit i la resta de facultats de l'Autònoma, que és la mateixa universitat, sí. Jo no sé, potser tu no ho sabràs. Està molt indignada, la Natàlia. Jo estic molt indignada perquè em toca els nassos haver d'anar cada dia a la universitat, és cert. Tu el que passa és que no vols treballar. També. Però és veritat, és que no li trobo sentit que una facultat sí i l'altra no, si la universitat és la mateixa, no sé. Reprenent una mica el que estaves dient, jo crec que té sentit que els nens petits, infantil, primària, inclús fins a un cert punt d'educació secundària, vagin a l'escola perquè hi ha tota aquesta mena de component social de que els nens han d'interactuar amb els altres nens, etc. Però també considero que nosaltres som tot persones adultes que som capaços d'entendre que en una situació d'excepcionalitat potser és menester que no anem a classe i que fem les coses des de casa. No sé com ho fareu vosaltres a l'Institut del Teatre, Arnau. Sembla que estiguem intentant que l'Adrià no parli, perquè com que és profund... Està castigat. Sí, no, a l'Institut del Teatre la cosa també és queda bastant a l'aire, és a dir, classes amb mascareta per tot, amb la qual cosa, doncs, clar, jo estic fent direcció i dramatúrgia, encara ho tinc prou bé, la gent d'interpretació, pobres, no sé massa com s'ho estan muntant. S'han intentat recuperar classes, però que tampoc ha sigut obligatori, amb la qual cosa hi ha molta gent que no hem volgut arriscar-nos a agafar un tren a hora punta fins a Barcelona i després un metro a hora punta per moure'ns a dins de Barcelona per anar a unes classes que no eren obligatòries. Hi haurà classes en què sí, que som 6, 10 alumnes, cap problema en mantenir distàncies. Classes, sobretot els primers cursos, en què són 25, 30 alumnes, la cosa és bastant més complicada. Jo no sé com es gestionarà això per part de l'Institut del Teatre perquè he tingut molt la sensació d'estar absolutament desemparats. Hem tingut profes que a nivell individual sí que han volgut... La queixa de l'Arnau. La queixa de l'Arnau, petit parèntesis. Ara rajaré jo, Natàlia, et prenc un momentet al lloc. Jo durant el confinament sí que he tingut profes que s'han interessat per nosaltres, que ens han intentat enviar contingut, però hi ha hagut un munt de professors que han passat de nosaltres totalment. Hi ha hagut professors, com a centre s'ha esperat, no sé si ha sigut el vostre cas, s'ha esperat des del meu punt en accés a que la Generalitat, en què la Conselleria d'Educació tragués les castanyes del foc, i això no ha passat i el problema que hi ha ara és que s'ha hagut de fer tot de pressa i corrents. Hem començat les classes un pèl més tard del que les comencem normalment perquè l'organització tingui temps d'organitzar-se, quan hauria hagut, des del meu punt de vista, de començar a preparar-se i de dir, bé, si la Conselleria ens diu el que hem de fer, ho farem, però si, com ha acabat passant, la Conselleria no ens diu què hem de fer, espavilem-nos una mica per la nostra banda. No sé si aquesta és la sensació una mica que podeu tenir vosaltres, una mica el que deies tu ara, Natàlia, pel que fa a l'Autònoma. A mi això em va passar, com he dit abans de Setmana Santa. Abans de Setmana Santa sí que va ser tot... fes el que puguis i ja està, però després d'aquesta època ja està. O sigui, no tinc gaire queixa més enllà d'això. Adrià, tu penses més o menys com la Natàlia? Sí, estic d'acord. Sobre l'altra qüestió que abans es deia, de si assistir o no a classe, home, diria que és veritat també que en aquest país hi ha universitats a distància, que són expressament això, no? Com la UOC o com la UNED,
i que ofereixen classes virtuals i simplement doncs, l'alumne només s'hi presenta per examinar-se algun dia puntual i poca cosa més. En general s'ha entès, i penso que hi ha una part de raó important en aquest raonament, que les universitats presencials oferien això com un tret distintiu favorable i que hi ha molts alumnes que no volen fer simplement classes a distància i descarregar-se doncs, uns vídeos i mirar-se les classes i fer un examen, sinó que volen anar allà cada dia, interactuar amb el professor, tenir una rutina, i que això és un valor que, bueno, si es perd, doncs potser aquest alumne dirà, bueno, mal per mal, doncs ja me'n vaig a una universitat a distància que està molt més equipada per això, que té els professors pensats per això, que té l'equipament que sempre serà millor, que té uns anys d'experiència fent les coses d'aquesta manera. Aleshores, també és lògic que s'hagi volgut, a la que s'ha pogut, doncs recuperar al màxim la presencialitat. No. En aquest cas també l'entenc. Em perdonareu, però és que tinc una altra pregunta. Endavant. És que m'agradaria saber Jugueu. quin és el protocol a l'hora de detectar un Covid, un positiu. O sigui, que, com a professor, què s'ha de fer? Us han format d'alguna manera? Us han dit, heu de fer això? No, a veure, això depèn del servei de salut, de l'autònoma, que també és qui controla de cara al mateix professorat. Jo conec algun cas en què hi ha hagut un positiu, no entre alumnes, però sí entre personal de l'autònoma, i sé que s'han aplicat els protocols immediatament. Jo tampoc tinc docència aquest semestre i per tant tampoc he rebut, doncs, en fi, tampoc m'he plantejat preguntes específiques perquè no vaig dia a dia a classe. Però, per exemple, jo el juliol havia estat com a vigilant de les proves d'accés a la universitat, i allà, en aquell cas, sí que sé que hi havia, és a dir, nosaltres com a vigilants teníem l'aula en la qual es feien els exàmens, hi havia una cadira assignada per cada alumne que el feia, amb una distància de seguretat, i nosaltres havíem de fer un mapa dibuixat amb un paper, imagineu-vos el meu, ja sabeu, alguns que jo no sé dibuixar. Sí, L'Adrià és molt mal d'estar. Les habilitats de dibuixar de l'Adrià no són les millors, precisament. I tenia apuntat doncs, el nom de cada alumne allà on es produïa, perquè si un d'aquests alumnes donava positiu al cap d'uns dies, poder-se localitzar els alumnes que estaven al voltant i aquella classe en concret, tot plegat, vull dir que sé que hi ha unes mesures aplicades, ara jo el detall del protocol no el sé. Tot això ve perquè l'altre dia, Jordi, vaig anar a dinar a l'Autònoma amb unes companyes i una d'elles, la Cata, que està fent filologia catalana i castellana, ens va dir que tenia una classe i que ja hi havien hagut 4 positius. Aviam, una cosa, hi ha positius, és normal, estem en un moment de pandèmia. Ja, però la cosa és que no s'ha fet res. No hi ha un protocol a seguir al darrere. Bueno, com a mínim el que em va dir ella tenia la classe igual, Vull dir, aquesta gent s'ha confinat a casa i no hi ha hagut cap protocol. O sigui que jo no sé com serà la resta, però en aquest cas... No sé, això és una cosa que hauríem de portar precisament membres de l'equip sanitari de la UAP i potser deganat, vicedeganat, coordinació i gent que sàpiga les coses que estan fent. Demaneu una entrevista a la rectora, és a dir, apunteu alguna cosa. Portem a l'Eli aquí. Segur que saber fer una entrevista en aquest programa, que és un cúmul de despropòsits. Jo portaria el docent només pel salseo. Això seria un programa de l'hòstia, perquè comencessin tots a... Pues aquest és un cabró, no sé què. Això seria brutal, Jordi, això segur que triomfa. Tia Natàlia, vine a fer les reunions de directes amb nosaltres. Sí, m'heu de contractar. Ens estàs prenent la feina. Totalment. En l'espai de la pausa de música que hi ha hagut abans, parlàvem amb la Natàlia i jo de fer-vos la competència, fent un programa a part. Doncs endavant. Com més siguem, més riurem. I fem col·laboracions els uns amb els altres i els altres amb els uns. Ara ella seria la directora, això es veu clar. O em porteu cada setmana com a convidada especial o potser m'haig de plantejar de fer alguna cosa. Et portem com a col·laboradora habitual. Sí, jo... Col·laboradora de guàrdia? Sí. Col·laboradora de guàrdia, Natàlia Ruiz. Seria com el Kevin, una altra mascota. Home, jo no volia dir això. Jo estava pensant en algú que aportés més que aquests crits que serveixen pel que serveixen, que és per poc. Ostres, Arnau, no m'has avisat amb temps i no he pogut baixar el fader i això ha sonat molt fort. Bé, si algú s'havia dormit durant el programa i s'ha despertat ara, em sap greu. Ha patat. Ha estat pitjor que quan donem cops de puny a la taula. És a dir, no hi tornarem. No tornis a apretar el Kevin tan fort a prop del micròfon. Jo crec una mica, si us sembla bé, que ja hem arribat al moment per fer la pregunta aleatòria, que és la següent.
Vale, Adrià, tens nòvia? No. Aviam. No. Aquest programa se'ns està anant de mare. Se'ns n'estan anant de demanem, mare per el primer favor. programa. I jo tenia pensat aguantar com a mínim un parell o tres de setmanetes fent coses En plan, amb serietat, amb cara no? i Que ulls. després... I després ja, aquí, com els últims dies de Sodoma i Gomorra. Se sintonitza bé des de Terrassa? Per Sí. d'aquí 4 o 5 setmanes Sí. veure en què s'ha convertit. I si no ens podeu seguir per YouTube. per YouTube, pels diferents podcasts de l'emissora i per les nostres xarxes socials, que són Twitter i Instagram. @tutira i @tutira. Exacte. Fàcil, no hi heu de pensar. No m'he fet gaire difícil. Com molt bé estava dient l'Arnau, anem a fer la pregunta especial. La pregunta és la següent. En una batalla a mort, qui creieu que guanyaria? Elisenda Pelusier o Marcel Mauri? Marcel Mauri. Per què? Per què? Justifica la resposta. Justifiqui la seva resposta. Per què no? És una justificació molt pèssima. Adrià, Endavant. Això és una batalla entre l'Assemblea Nacional i Òmnium Cultural. Creieu que avui el país que demana unitat... Aquesta pregunta la vam pensar abans de la inhabilitació del president, molt honorable president Quim Torra. Si em permeteu, vaig a fer una petita falca sobre el Quim Torra i tot el que està ocorreguent. A mi el Quim Torra és un molt honorable president de Catalunya i mereix el respecte, igual que tots els catalans. És una persona que a mi no em cau en especial gràcia, però és el president. I avui ha quedat molt clar que des d'un tribunal de Madrid poden censurar la voluntat del poble català destituint el seu president, un president que havíem escollit entre tots i un president que, vulguem o no, representa tots els catalans. Estic bastant enfadat amb el que està ocorreguent. Nosaltres, no ets l'únic. No sóc l'únic. I ens agradaria donar tot l'escalf al president Quim Torra en aquest moment tan difícil, perquè a mi m'hagués agradat fer-lo fora a mi, no els senyors de Madrid. Fer-lo fora a les urnes i no als jutjats. Exactament. Així que tot l'escalf al president Quim Torra, i sí que és veritat que la pregunta d'avui és aquesta mena de Marcel Mauri contra Elisenda Pelusier en un moment en què tothom està reclamant unitat, que també et diré, el president el van inhabilitar fa 3 dies. No, l'han inhabilitat avui. Adrià, la cosa està en que aquest programa està sent gravat. Esclar. Però estem fent veure que és en directe. Però estem fent veure que és en directe. I ara tu ens has fotut la festa. Bueno, això ho podeu tallar, no? Ja ho afegireu. No ho tallarem, això es queda així. Però jo tinc un comentari. A mi no em prengueu en sèrio, que jo ho he dit per dir, O sigui, a mi, en sèrio, mai a la vida, No, Natàlia, per això estàs en aquest programa. Aquestes paraules, si vols ser col·laboradora habitual, pot ser que et juguin una mala passada en un futur. És que a mi no m'heu de prendre mai en sèrio. La Natàlia fent un comentari seriós, com els que fa l'Arnau a vegades, que diu paraules que només entén ell. No és veritat. Quiasme. Quiasme ho has dit tu abans, és veritat, no jo. És culpa meva. Aviam, aquí a mi se m'acusa d'unes coses que jo no he fet. Estàs anant en contra teu. Sempre. El Jordi és dels que escup cap amunt. Bueno, aquest programa ja no pot anar-se'n més de mare. Ui, espera't, que encara no hem arribat. Anem a la pregunta que no hem respost. Qui creieu que guanyaria en una batalla morta, Elisenda Pelusier o Marcel Mauri? Jo la no Natàlia té comentar, claríssim que és Marcel Mauri. Bueno, perquè m'ho he inventat, Però... Home, naturalment. Home, aquesta és una mica l'esperit. Esperem que no hi hagi mai una batalla a mort entre Elisenda Pelusier i Marcel Mauri. Això podria ser el final del catalanisme. Sí. Adrià, tu qui creus que guanyaria? Jo faré costat de l'Elisenda i així compensem i busquem la unitat. No, jo també, jo amb el dia, jo també. Amb l'Elisenda. La Natàlia va amb tothom. Llavors se'ns torna a descompensar i no acabem és mai. igual, doncs ha guanyat l'Elisenda, ja està. És fantàstic perquè la Natàlia té una facilitat per canviar d'opinió. Però no canvia l'opinió de dir, mira, és que no ho acabo de tenir clar. No, canvia, és a dir, fa els 180 graus. Que sí. A mi, a tope. A veure, una cosa s'ha de tenir clara. A mi mai em pregunteu coses de política seriosament, perquè llavors sí que no, o sigui, no. Perquè no se't pot prendre en sèrio. Exactament, sobretot amb els temes de política. No. Jo confio en l'Adrià, amb l'Elisenda. Sí, 100%. Correcte, anem a aprofitar els últims 10 minuts que ens queden de programa per despedir els nostres col·laboradors d'avui. Bé, doncs, moltes gràcies per haver vingut, Adrià i Natàlia. A vosaltres. Però espero tornar. I ara això sí que ho hem de tallar perquè no hem de despedir els col·laboradors. No, és el que anava a dir una altra cosa, i és que, si voleu, la vostra secció ja ha acabat, per així dir-ho, el gruix del programa, que és pel que us hem demanat que vinguéssiu, i moltes gràcies per haver-ho fet. Ja ha arribat a la seva fi, ara arriba l'última part, que és la més gamberra, freestyler,
i la que arriba una mica en herència de YouTube, que és l'home de Florida. Pels que ja ho sabeu de YouTube, doncs, home de Florida, som-hi. Pels que no ho acabeu de tenir del tot clar què és això, hi ha una llegenda a internet que diu que si busques una data qualsevol o el teu aniversari a Google posant Florida Man, home de Florida en anglès, i la data que busques, et surt una notícia estrambòtica que comença amb Florida Man i una cosa superboja. Avui hem agafat la del 28 de setembre, que és el dia en què hem gravat aquest programa, i la notícia diu així. El mitjà Time, 28 de setembre del 2017, Abigail Abrams. Un home de Florida amenaça a un Red Lobster, una cadena de restaurants, amb la següent amenaça. Treballo pels talibans i tinc una bomba en aquesta bossa. La policia de Florida està investigant l'amenaça feta aquest dimarts quan un home va entrar a un Red Lobster, va dir que tenia una bomba i que treballava pels talibans i després va dir que era tot una broma. A Largo, Florida, la policia local va rebre una trucada alertant d'una amenaça poc després de les 3 de la tarda, segons Tampa Bay Times. L'encarregat del Red Lobster va dir que l'autor de l'amenaça, que no ha estat identificat, va entrar al restaurant amb una bossa negra. Inicialment, l'home va fer l'amenaça i després va demanar on podia seure. Només per fer-vos riure, treballo pels talibans i tinc una bomba en aquesta bossa, va dir segons Tampa Bay Times. L'home va ser acompanyat a una taula a prop de la finestra on va seure amb una dona, apartats tots dos de la resta de clients segons la ràdio local News Talk Florida. Els clients del restaurant, així com els empleats, van ser evacuats. L'home va marxar del restaurant a les 3:20, un quart d'hora més o menys després d'haver entrat, i la policia el va detenir, segons Times. L'home va dir que no tenia res a la bossa i que havia estat bromejant. Tot i això, la policia va fer venir els seus artificiers a examinar la bossa. I fins aquí la notícia. Aquest és un cas de manual d'home de Florida. És una persona, un home de Florida, que actua de forma boja i fa accions boges. I com a mínim avui, en l'home de Florida avui, no hi ha hagut apunyalaments, no hi ha hagut trets... No, hi ha hagut amenaces de bomba. Sí. Com algú dels nostres fans de YouTube pot recordar, ha aparegut una altra vegada el color negre en una cadena de supermercats. No són supermercats, són restaurants. Són restaurants. Per què he dit supermercats? No ho sé. Perquè estàs pensant en el Carrefour. Suposo, vés a saber. En qualsevol cas, això, no sé si vosaltres dos teniu alguna cosa a dir al respecte. Tant com a broma, no sé per on anava la broma, però no feia gaire gràcia, la veritat, No fa gens. No fa gens. Més tenint en compte que és als Estats Units, que aquestes coses se les prenen molt en sèrio, aquesta gent. Se sap si ho va fer per aconseguir taula al restaurant? No ho sé, a mi el que em fa molta gràcia és ei, hola, soc dels talibans, porto una bomba, disculpa, on puc seure? O sigui, ve aquí i ens està preguntant, ens està demanant, a quina taula puc seure, a quin lloc està lliure, no voldria jo ara molestar amb aquesta enorme bomba que porto en aquesta maleta. Sí, bé, és un terrorista amb respecte... Interrompem de forma boja el Tutira per comentar una cosa que acaba d'ocórrer, que és que el programa de gravació s'ha penjat i els últims minuts del Tutira han desaparegut i no els podrem recuperar mai més. És una autèntica llàstima haver d'acabar el primer programa d'aquesta manera tan inesperada, però quan hi ha un problema s'han de buscar solucions i l'única solució que hem trobat és gravar aquest petit àudio, aquest petit missatge explicant el que ha ocorregut. Volem donar-vos les gràcies a tots vosaltres per escoltar-nos al 107.1 Matadepera Ràdio. Volem donar les gràcies també a l'Adrià i a la Natàlia per haver-nos acompanyat en la primera emissió del Tutira i volem donar les gràcies a Ràdio Matadepera per l'oportunitat que ens donen deixant ocupar una petita franja del seu dial. Dit això, recordem que ens podeu seguir a les xarxes socials Instagram i Twitter, @tutiraradio en ambdues plataformes, i us deixem amb unes cançons. La primera d'elles és Ens en sortirem, d'Obeses, una cançó que volem dedicar al nostre amic i al nostre president Quim Torra després de la inhabilitació que ha patit a través dels tribunals de Madrid, i l'altra és una cançó sorpresa, ja que forma part de les cançons del confinament, de la llista de cançons del confinament que va penjar
Roger Torrent durant aquests dies i és una cançó que ens permetrà acabar aquest programa amb un molt bon gust de boca. Moltes gràcies per haver-nos escoltat i ens veiem, sens dubte, la setmana que ve. Que passeu una molt bona setmana.